Junts per Catalunya guanya les eleccions generals al Congrés a la Garrotxa. Tot i mantenir una bossa de suport similar respecte als comicis del 28 d'abril, amb prop de 9.700 vots, el descens d'Esquerra Republicana, que ha perdut 2.000 vots a la comarca, i la caiguda de la participació en 5 punts, han afavorit la victòria de la candidatura. Benvinguts a les notícies. En total, Junts per Catalunya ha aconseguit la victòria a 16 dels 21 municipis de la Garrotxa i recupera Olot, on feia dues eleccions generals que no hi vencia. Avui tenim altres temes destacats més enllà dels comicis estatals. Els pèrits investiguen des d'aquest matí l'origen del foc que dissabte va incendiar una fusteria del polígon Morrot Pla de Baix d'Olot. Es valoren també els danys materials de l'empresa, que espera tornar a l'activitat a finals de setmana. El foc va comportar un alt risc en generar-se molt a prop de la benzinera de Petrocat. El Festival Lluernia torna a omplir de llum el centre d'Olot. El públic va poder gaudir d'una quarantena d'intervencions artístiques merament estètiques o amb un pòsit reflexiu. L'esdeveniment es va cloure amb una gran foguera a la plaça Major. L'Olot no passa de l'empat a 0 contra el Prat, en un partit on domina el rival però no aconsegueix crear perill a la porteria contrària. Eloi Amagat es lesiona i a l'espera de les confirmacions mèdiques es preveu que sigui una baixa de llarga durada. Junts per Catalunya ha guanyat les eleccions generals a la Garrotxa. En concret, el partit sobiranista s'ha imposat en 16 dels 21 municipis de la comarca i recupera Olot, on feia dues eleccions estatals que no hi guanyava. Les eleccions generals d'aquest diumenge marquen un canvi en l'evolució del vot al Congrés de la Garrotxa. En la darrera convocatòria, Esquerra havia estat el partit vencedor, però en aquesta ocasió els republicans han perdut més de 2.000 vots a la comarca. A la demarcació, el vencedor ha estat Esquerra, però perd un diputat i es queda en dos. Junts també n'ha aconseguit dos, el PSC 1 i el darrer l'ha obtingut en Comú Podem. Junts per Catalunya recupera terreny a la Garrotxa en el context d'unes eleccions generals, després de veure com Esquerra Republicana consolidava la seva línia ascendent en les votacions del 28 d'abril, ara el Partit Sobiranista ha aconseguit revertir la tendència. En total, Junts ha guanyat a 16 dels 21 pobles garrotxins, aconseguint 9.711 vots, gairebé els mateixos que en les darreres eleccions al Congrés. És difícil comparar-les amb les anteriors, perquè aquí teníem no dues forces independentistes, sinó que n'hi havia tres forces, i per tant també la irrupció de la CUP, doncs, que ha estat una irrupció amb força i que ha ajudat també a ampliar una mica aquesta base de l'independentisme, que tothom acabés participant, doncs, també hi ha tingut molta influència. Qui ha viscut una davallada de suports és Esquerra Republicana, que en les anteriors eleccions havia aconseguit la victòria a 14 municipis. Aquest cop només ha guanyat a Castellfollit de la Roca, Tortellà, Mieres, Maià de Montcal i Sales de Llierca, i ha perdut 2.000 vots respecte al 28 d'abril. Estem contents, la veritat, s'ha obtingut un bon resultat. A demarcació de Girona hem sigut la força més votada com fa, doncs, uns mesos. A la Garrotxa és veritat que el 28 d'abril va haver-hi un augment molt elevat que tampoc ho esperàvem, i potser ara, doncs, aquest és el lloc on ens pertoca una mica més. El tercer en nombre de vots ha estat el Partit dels Socialistes, en part gràcies al suport aconseguit a Olot, Sant Joan, Maià i Besalú, on ha quedat en tercera posició. A la Garrotxa ha superat per 30 vots a la CUP, que ha recollit un suport notable. A Riudaura i a Beuda ha aconseguit ser la segona força. El nostre votant està menys motivat, diguéssim, en aquests moments, en aquestes eleccions. Potser està cansat de les altres, etc. I, per tant, hi ha certs votants que diuen, doncs, no van anar a votar. I, per tant, hi ha aquesta baixada de participació i baixem uns quants vots. L'espai creat per la CUP fa 4 anys, quan es presenta a l'Ajuntament d'Olot, es consolida, i no només es consolida, sinó que s'amplia. I pel que fa a la resta de la comarca, doncs, veiem també una ampliació bastant important d'aquest espai rupturista, d'aquesta voluntat transformadora. El vot Junts per Catalunya ha aconseguit de nou la victòria per 300 vots, després de dues eleccions generals, quedant per darrere d'Esquerra. En el global comarcal, la participació ha baixat 5 punts, passant del 78,14% al 73,54% d'aquest diumenge. Una de les constants arreu del país ha estat la baixada de la participació. A tot Espanya ha caigut gairebé 2 punts, similar al descens de percentatge a Catalunya, que s'ha situat al 72,17%. A la Garrotxa la participació ha estat menor, del 70,5%. Entre els votants, la sensació és de cansament per haver de votar de nou pel Congrés. Home, pels temps que hem viscut, totes les
clar, tot el relacionat amb les marxes, tot el panorama que hi ha. Fastidia, però s'ha de seguir votant sempre, ni que tinguessin que venir cada 4 mesos, s'ha de seguir votant. El no votar dona avantatge a algunes coses minoritàries que no es mereixen ni ser en les institucions. Per la gent també és una mica, no vull dir encarregós, però vull dir una mica cansat. Hauríem de mirar a veure si podem solucionar-ho i veure si surt algun govern. Una mica pesat per mi, més una mica pesat. Doncs farà el que vulguin, perquè o votis amb un, o votis amb l'altre, o votis amb l'altre, doncs... Trobo que votar més sovint ja està bé, però amb les condicions amb les que vivim actualment trobo que no és l'ideal. I jo personalment sí que em sento bastant frustrat, també veient una mica els resultats que es podrien obtenir, no? Que entri l'ultradreta i tot això. Pel que fa a les eleccions al Senat, el canvi de tendència viscut al Congrés també ha provocat que el senador garrotxí Josep Quintana es quedi sense plaça a la Cambra Alta. A la Garrotxa hauria estat la 6a opció dels votants. La repetició de les eleccions al Senat d'aquest diumenge pot haver modificat el repartiment d'escons a la Cambra Alta. Josep Quintana quedaria fora dels escollits a la demarcació de Girona, a poc més de mig punt per completar l'escrutini. Gairebé 4.000 vots separen el representant d'Esquerra Republicana del quart lloc, que ara mateix és per al membre de Junts per Catalunya, Josep Maria Cervera. A la Garrotxa, Quintana ha perdut suports, on només ha estat una de les 3 opcions dels votants més escollides a Castellfollit de la Roca i Tortellà, i en els altres municipis hauria quedat fora d'aquest rànquing. Especialment destacat és el resultat a Olot, on Quintana és regidor pel grup d'Esquerra al consistori. Amb l'escrutini del 97%, el republicà seria la 6a opció escollida pels ciutadans, darrere els seus companys de partit i els senadors de Junts per Catalunya. A falta de completar l'escrutini, el representant més votat a la Garrotxa és Jaume Matamala, de Junts per Catalunya, seguit de Jordi Martí, d'Esquerra. En la jornada de reflexió, la plataforma Tsunami Democràtic va convocar dissabte els olotins i olotines a concentrar-se a la plaça del Mig d'Olot a les 6 de la tarda amb un fes escac al rei, rumia en veu alta i reflexiona cantant. A les 9 del vespre, desenes de persones es van concentrar a la plaça on es van cremar cartells i paperetes amb el cant dels segadors i un audiovisual de fons. Aquesta no va ser l'única activitat de la plataforma Tsunami Democràtic, que també va organitzar centenars d'activitats a més de 300 pobles i ciutats d'arreu de Catalunya. Els pèrits investiguen des d'aquest matí l'origen del foc que dissabte va incendiar una fusteria del polígon Morrot Pla de Baix d'Olot. De moment, se sap que les flames van originar-se a la teulada de la part posterior de la nau, presumiblement a l'exterior. En aquell moment, a l'empresa no hi havia activitat. El foc es va anar estenent fins a entrar a la primera planta de l'edifici i propagar-se fins a la planta baixa de la nau a la banda que es troba més a prop de la benzinera Petrocat. El foc va malmetre, segons els responsables de l'empresa, unes 2.000 portes que s'hi trobaven a l'espera de ser distribuïdes i muntades. Els perits valoren els danys materials causats pel foc, que també ha consumit la teulada i que s'haurà de restablir en les properes hores. L'empresa espera tornar a l'activitat a finals de setmana. De moment, la circulació ja estava restringida aquest matí en el tram de carrer on se situa la fusteria per facilitar les tasques de retirada del material afectat. El foc va comportar un alt risc dissabte en generar-se molt a prop de la benzinera de Petrocat. Un incendi va cremar aquest dissabte a la tarda part d'una fusteria del polígon del Morrot d'Olot, ubicada al Morrot Pla de Baix i just al costat de la benzinera Petrocat. 10 dotacions dels bombers van desplaçar-se fins al lloc dels fets després de rebre l'avís quan faltaven 4 minuts per 2:15 de la tarda. La principal preocupació dels bombers era que les flames poguessin afectar la benzinera. Per aquest motiu, el primer que va fer-se va ser retirar tot el material de l'interior de la nau que pogués propagar les flames i també 3 dipòsits de gasoil que estaven molt propers al foc. La importància de l'incendi va fer que els Mossos d'Esquadra i la Policia Municipal haguessin de cordonar tota la zona. El trànsit va tallar-se des de la rotonda del camp de futbol de la Unió Esportiva Olot fins a l'empresa Simón. A conseqüència de l'incendi va esfondrar-se tota la primera planta de la nau industrial, que va quedar totalment calcinada. Per apagar les flames va ser necessari entrar a l'interior de la fusteria i apagar el nucli de l'incendi. Paral·lelament, els bombers van desplegar el camió escala per sufocar les flames des de la teulada.
Durant tota la tarda de dissabte, desenes de persones van apropar-se fins al lloc dels fets, cridats per una columna de fum molt espessa que es podia veure des de diversos quilòmetres de distància. El fum va fer-se notar a diversos barris d'Olot i des de diversos llocs es podia sentir l'olor cremat. És moment de fer una pausa. A la tornada repassarem la 34a edició de la Fira de l'Intercanvi de Mieres, que va tenir lloc ahir. Aquesta és una de les poques fires del territori on el valor monetari dels productes no és l'element protagonista, de manera que Mieres va acollir ahir centenars d'assistents que no van voler perdre's l'oportunitat de trobar relíquies entre els objectes ofertats. Ho veiem després d'una breu pausa. Fins ara. El Festival Lluèrnia ha tornat a omplir de llum el centre d'Olot aquest dissabte al vespre. La 7a edició de l'esdeveniment va estendre's pel centre de la ciutat i les graderes del volcà Montsacopa. En total, es van poder visitar una 40a d'instal·lacions, algunes d'elles amb un missatge de crítica social. Amb una durada de 6 hores, des de la posta de sol fins a la mitjanit, el Festival Lluèrnia d'Olot és un dels més efímers de tot el país. Milers de visitants d'arreu van recórrer dissabte els carrers del centre de la capital garrotxina, només il·luminats per una 40a d'instal·lacions artístiques que cada any sorprenen els espectadors. Hi ha, cada any hi ha espectacles impressionants, tot i que sempre n'hi ha algun que crida més l'atenció, evidentment. Per exemple, aquest any l'Hortalà el trobo genial, el Columonimbus, no sé, un nom així que hi ha allà, el Carme, el trobo també una genialitat. És molt divertit i hi ha coses molt xules, perquè hi ha molta varietat i molts tipus de llums i colors. Quim Domena proposava Away from Home, l'Hort de la Llum, de nou a la plaça de l'Arxiu Comarcal, una instal·lació feta amb un centenar de llums de sobretaula. Mentre va durar el festival, el Firal d'Olot va estar dividit en dos per una de les instal·lacions més impactants i amb més càrrega reivindicativa d'enguany, Murs de Martí Alvesa i Sara Montesinos, una recreació del Mur de Melilla. Les escoles i instituts d'Olot i comarca també han participat en aquesta edició, amb les instal·lacions que esguaiti la ciutat, el somni dels nens garrotxins del que seria una ciutat ideal, i Las Vegas, crítica de les grans ciutats modernes amb locals comercials abandonats, pisos buits i edificis en runes. El pati de l'hospici va ser per unes hores l'entrada a l'infern, amb Hell Sweet Hell, d'Anna Juncà, David Oliva i Elisenda Planes, on sonava de fons Carmina Burana. L'escalfor hipnòtica del foc va ser protagonista en l'espectacle de cloenda de la plaça Major, La Foguera. Centenars de persones van veure cremar l'escultura de fusta creada per l'artista Jordi NN i un grup de fusters jubilats amb música de l'Olotí Joan Bramon. M'ha agradat molt, però tenia por de que no es cremés ben bé, que caigués per un costat o per l'altre. I ha anat perfecte per mi, ja. I així, amb una mostra de la fascinació històrica dels humans pel foc, es va cloure la 8a edició d'un festival fet amb la col·laboració de centenars de voluntaris i de gran part del teixit social de la comarca. L'organització del festival, l'Associació Cultural Lluèrnia, ha agraït la tasca de tots els artistes, entitats i voluntaris que han fet possible el festival, així com també el civisme que ha tornat a imperar en aquesta edició. Molt i molt contents i emocionats, ha anat molt bé. Tothom ha col·laborat perfectament, des dels propis artistes, els voluntaris, Protecció Civil, la Policia Municipal, o sigui, tothom ha posat de la seva mà, i per descomptat també els nostres visitants, que s'han portat d'una manera estupenda, perfecta, respectuosos. O sigui, vaja, no podem demanar res més. Hi ha persones que estan fetes per explorar. Hi ha cotxes que també. Us presentem el nou crossover Ford Focus Active, amb un marcat estil crossover,
més altura i 5 modes de conducció per adaptar-se a qualsevol aventura. Nou crossover Ford Focus Active, totalment equipat per 135 euros al mes. Garatge Central, concessionari oficial Ford, us ofereix els esports. La Unió Esportiva Olot no va passar de l'empat a 0 contra el Prat en un partit on va dominar el rival però no va aconseguir crear perill a la porteria contrària. Eloi Amagat, a més, s'ha lesionat i a l'espera de les confirmacions mèdiques es preveu que sigui una baixa de llarga durada. Empat sense gols en el partit entre la Unió Esportiva Olot i el Prat. Partit espès dels jugadors de Raúl Garrido davant un Prat molt ordenat en defensa. Primera part amb poques jugades destacades, més enllà d'aquest cop de cap de Kilian, segurament l'ocasió més clara del partit. Important el canvi de Eloi Amagat per lesió, obligant a Garrido a canviar de plantejament. El Prat també ho ha intentat, però sense fer mal. A la segona part, l'equip visitant va posar una marxa més, tancant més el partit, recuperant possessió de la pilota i atacant a la porteria de Pol Ballester, però sense èxit. La Unió Esportiva Olot tampoc va deixar d'intentar-ho. Natàlio va tenir una bona ocasió, però a l'últim moment va relliscar. Als últims minuts de partit, el Prat va reclamar penal per unes possibles mans dins l'àrea local després d'un cop de cap de Moja a la sortida d'un córner, però el col·legiat no ho va veure així. Sap defendre molt bé, sap replegar, fer dues línies de quatre que són difícils de superar. Possiblement en altres ocasions aquest partit el perds, no? Anys enrere, en un córner, en una contra, bueno, no han perdut. No han deixat jugar l'Olot i penso que la segona part, l'últim tram, l'últim 20 minuts, 25, hem sigut dominadors del partit i hem tingut alguna ocasió com per haver pogut guanyar. Segons ha explicat Raúl Garrido en roda de premsa, aquesta setmana Eloi Amagat es sotmetrà a una ressonància magnètica per conèixer la magnitud de la lesió, que pinta greu. Important nombre d'espectadors a l'estadi municipal, a 1.200, tenint en compte el rival i el diumenge d'eleccions espanyoles. Pel que fa a la resta de la jornada esportiva, prop de 200 persones van córrer la cursa de muntanya de la Mare de Déu del Mont de Beuda. En futbol, destaca la victòria del Bos de Tosca a casa a segona contra el Marc Adalam per 2-0. El Bos de Tosca segueix mostrant-se fort a casa, on de moment només ha cedit un empat en el que porta de curs oficial. L'última víctima va ser el Marc Adalam, en una jornada marcada per les temperatures fredes. Un doblet d'Alejandro Gaitán, a principi de cada part, va sentenciar el duel. El Sant Jaume de Llierca també va guanyar l'Empuria Brava per 1-2 i és cinquè, mentre que el Besalú va perdre 1-2 contra el Can Givert. Pel que fa a la resta d'esports d'equip, cal destacar el Vòlei Olot, que es va retrobar amb la victòria contra el CUE de la primera divisió, el Roquetes, per 3-16-1. Els jugadors de Jorge Silva, però, no ho van tenir senzill, on a cada joc els visitants impedien que es desenganxessin del marcador. En hoquei, en canvi, l'Olot ja sap qui és la seva bèstia negra. El Cerdanyola va tornar a imposar-se als jugadors de Jordi Costa i va vèncer per 4-3. Els gols olotins van ser de Marc Prat i Lluc Jiménez, i pel que fa als esports individuals, Beuda va acollir una nova edició de la seva cursa de muntanya, la Mare Déu del Món, amb prop de 200 atletes participants. Iu Ametller va guanyar en categoria de 12 quilòmetres, mentre que Eric Moya s'imposava a la mitja marató. Montse Rivera i Marta Molist van vèncer respectivament en l'apartat femení. La 34a edició de la Fira de l'Intercanvi de Mieres va acollir ahir centenars de visitants d'arreu de Catalunya. La Garrotxina és una de les poques fires on el valor monetari dels productes no és l'ingredient protagonista. El municipi de Mieres va viure diumenge una jornada especial, i no només per les eleccions generals al Congrés dels Diputats i al Senat. El poble garrotxí va celebrar la 34a edició de la Fira de l'Intercanvi amb centenars de visitants d'arreu de Catalunya, interessats en trobar 1.000 objectes en un dels dies de l'any on Mieres acull més persones. Una de les poques fires on el valor monetari dels productes no és l'ingredient protagonista. No es mira el valor de la cosa. A lo millor, en canvi, és una cosa molt grossa, per una cosa molt pet. Mira, jo he canviat aquesta alfombra, que té un valor molt més gran que les sabates que he canviat, saps? Però a aquella senyora li han anat bé, i a mi m'ha anat bé l'alfombra. Tota la gent que va voler va poder intercanviar-se tots aquells objectes que ja no fan servir i que potser algú altre encara en faria ús i viceversa. Els carrers del poble es van omplir de parades de tota mena de materials des de primera hora del matí, des d'estufes a raquetes de tennis d'una altra època, a càmeres de fotografiar o sabates, gerros i quadres i objectes dels dies que ara arriben, com per exemple tions tradicionals.
La Marta, per exemple, va venir des de Palafrugell per participar en la fira. Els productes que tinc són coses que durant l'any hem anat guardant, que nosaltres no utilitzàvem, i llavors pensàvem que aquí a Mieres algú altre en podria treure un profit. I llavors per això la fira d'intercanvi va molt bé i ens agrada molt, perquè nosaltres portem coses que no, ja no utilitzem, i llavors podem aconseguir coses que potser en aquest moment ens faran favor a nosaltres. Aquests tipus d'esdeveniments són una de les millors formes de dinamitzar el municipi i es va organitzar entre l'Ajuntament de Mieres i l'associació La Fulla. La jornada també va comptar amb música i servei de bar, a més d'un espai per als més petits del poble. Arribats al tram final de l'edició de les notícies, és moment de fer una ullada a l'estat del temps. Durant el dia d'avui l'ambient serà fresc, amb la presència d'alguns núvols, tot i que no s'espera que deixin pluja en cap punt de la comarca. De cares a demà dimarts, el cel serà més assolellat, però les temperatures continuaran rondant els 0 graus en la majoria de municipis. Ampliem, com sempre, aquesta informació a l'Espai del Temps amb el nostre company Lluís Mi Pérez. Abans, repassem el més destacat de l'edició. Junts per Catalunya trenca la tendència de les darreres eleccions generals al Congrés i aconsegueix la victòria a la Garrotxa. En concret, el Partit Sobiranista venç en 16 dels 21 municipis. Esquerra perd 2.000 vots i acaba en segona posició. Per la seva banda, el senador republicà Josep Quintana es queda sense el seu escó al Senat. Els pèrits investiguen des d'aquest matí l'origen del foc que dissabte va incendiar una fusteria del polígon Morrot Pla de Baix d'Olot. Es valoren també els danys materials de l'empresa que espera tornar a l'activitat a finals de setmana. El foc va comportar un alt risc en generar-se molt a prop de la benzinera de Petrocat. El Festival Lluèrnia torna a omplir de llum el centre d'Olot. El públic va poder gaudir d'una quarantena d'intervencions artístiques merament estètiques o amb un pòsit reflexiu. L'esdeveniment es va cloure amb una gran foguera a la plaça Major. L'Olot no passa de l'empat a 0 contra el Prat, en un partit on domina el rival però no aconsegueix crear perill a la porteria contrària. Eloi Amagat es lesiona i a l'espera de les confirmacions mèdiques es preveu que sigui una baixa de llarga durada. Això és tot per ara. Recordin que poden mantenir-se informats de l'actualitat a la Garrotxa a través de les xarxes socials d'Olot Televisió i a través del portal web garrotxadigital.cat. Avui el portaveu del PSC a l'Ajuntament d'Olot és el convidat del programa Plena Actualitat a les 9 del vespre sobre els resultats locals a les eleccions estatals, però també sobre l'actualitat de les ordenances fiscals i els pressupostos a Olot. I a 9:45 del vespre tenen una cita amb La Banqueta i tota la informació esportiva del cap de setmana. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Hola, què tal? Bon dilluns. Un temps fred. Avui hem començat la jornada amb forces gebrades i gelades fins i tot, i un temps que, per altra banda, no porta núvols gaire actius. Alguns sí que hem tingut al cap de setmana, però ben poca precipitació han deixat anar. De fet, ahir hi havia moltes clarianes al matí, almenys en el cas d'Olot, una fotografia que ens envia Manel Serra, el Puigcalm que es veia amb tota la seva esplendor. Pel que fa a aquesta tarda, tindrem encara aquest cel mig ennuvolat, uns núvols prims, a la seva majoria, estones una miqueta més densos, sobretot a prop de les serres, però sense pluges ni nevades. De fet, gran part de la tarda i del vespre, simplement aquest cel que estarà una mica entranyinat. I les temperatures, això sí, força fresquetes. Avui costarà passar dels 10-11 graus de màxima. El dimarts, fins i tot encara un cel més net. Alguns núvols al matí, la barra de ponent es formarà cap a la transversal, i el que sí que hem de destacar és que una altra vegada, tot i el sol, l'ambient serà fred. A primeres hores del matí despertarem al voltant dels 0 graus a Olot, un grau sota 0 de mínima cap a la Vall d'en Bas, un grau positiu a Santa Pau, també a Montagut, 2 graus a Besalú. Les màximes demà sí que remuntaran una miqueta més que les d'avui, bàsicament perquè hi haurà moltes més estones de sol. Màximes demà entre els 12 graus de la Vall de Bianya i els 14 graus que esperem, per exemple, a Olot o també a Sant Joan les Fonts. Temps que la resta de la demarcació, demà serà força tranquil. La tramuntana, que seguirà bufant amb força, sobretot al nord del Cap de Begur, especialment a tocar de la costa,
i pocs núvols, algunes boires al matí cap a Osona i alguns núvols més enganxats a la banda de la Cerdanya i cap a la capçalera del Ter, això al Ripollès. I l'avanç de previsió, que de moment ens porta un dimecres de més núvols però poca precipitació, algun plogim, si de cas, sobretot al matí, molt poca cosa, bàsicament fred, i atenció perquè dijous sí que el temps es regira més i tindrem alguns ruixats al llarg del dia. Sembla que de cara a la tarda seran més probables. I atenció perquè dijous baixaran bastant les temperatures. Per tant, per damunt dels 800 o dels 1.000 metres sí que veurem nevar, ja diem, el dijous. Tampoc esperem que nevi a cotes molt baixes de la comarca. I el que sí que hem tingut les últimes hores és aquesta primera nevada en el cas del Montseny. Una fotografia, per exemple, des de la Guixa, d'en Josep Maria Acosta, ahir tota la cara nord del Montseny ben enfarinada. També neu, la que hi ha en aquest cas al Canigó, déu-n'hi-do, si està ben blanc aquest massís, en aquest cas fotografia que ens envia en Lluís Roure des de Figueres, i un temps de fred i de gel, el que tenim en zones elevades del Pirineu, per exemple, el Puig Estela, a tocar del Taga, fotografia d'en Josep Soldevila, aquests caramells que ja són patrimoni de la zona més alta del nostre país.